A banda d'això també estic especialment content per dues qüestions personals. Una, perquè la part de la meva família materna per ve de Vallibona, i la meva àvia, per exemple, va viure al Fondo, i com sap per Raül, el Fondo va ser escenari d'esdeveniments de postguerra prou tràgics. I en segon lloc, per una altra cosa molt més festiva, perquè en tres ocasions, últimament, de l'any 2012, 13 i 14, crec que va ser, van vindre ací, també per part de la família, la branca materna, a celebrar que una neboda, Ona Meseguer, havia guanyat el campionat, les Olimpiades, medalla de plata a les Olimpiades, medalla d'or al campionat del món i una altra vegada subcampionat del món. I cada vegada venim i fem una festa a tota la família, que n'érem moltíssims, que ni ens coneixíem moltes vegades. I deixant les coses personals, ja dia de començar, perquè avui hem de fer moltes coses. En primer lloc, us presentarem l'associació i us explicarem el que hem fet, el centre d'estudis. Després, també, us presentarem la pàgina web i les revistes, la revista Paper d'Esports. I com sabeu, el més important, la conferència de Raül, sobre, que es titula així, Desconstruint el mite, la figura de Florencio Pla Meseguer, la pastora. I després també parlaran la seva neboda, Elena Solanas, i també les dues actrius que estan fent una obra sobre la pastora, Núria i Laia. Doncs, com veieu, tenim moltes coses per fer. Comences tu, Jordi, o començo jo? Sí, bé, us explico una mica l'origen del centre d'estudis. Primer es vam dir Associació Cultural dels Ports i Comissió de Normalització Lingüística, després vam canviar a centre d'estudis. Això va ser l'any 83 quan vam començar, fins ara, en èpoques de més activitat i menys. Han fet moltes activitats, les veureu a baix a l'exposició. Justament l'exposició l'hem feta perquè es vegi tot el que hem fet. Primer vam editar 72 números de la revista AU, que és esta, en el monogràfic quasi de tots els pobles, en aquest cas el de Vallibona. Després vam fer un congrés molt important de l'Assemblea Intercomarcal d'Estudiosos, que van vindre més de 200 persones. Van publicar dos volums dels actes, que les veureu a baix també, en més de 80 ponències i comunicacions. I sobretot, i ara, el 2002 vam començar a traure la revista més, diguem, científica, amb articles més seriosos, però no vam poder continuar la fent perquè es van acabar les subvencions. Ara després, l'any 2016, vam començar la segona època, ens vam ajuntar sobretot amb la joventut, amb Jordi, Emma i altres, bé, i el xiquet també serà del centre d'estudis, que acaba de néixer ara. Que són d'Esports en Moviment, són un col·lectiu de gent de la comarca, amb moltes inquietuds polítiques i culturals, i ens hem ajuntat per continuar la tasca que havíem encetat. El primer fruit, ja tant a la web, que ara l'explicarà Jordi, com en paper, és això. Així teniu uns fulls que us he deixat, que si voleu rebre-la, o ara, si us la voleu endur ara, el preu són 20 euros, i això és donar dret a ser soci, a rebre totes les comunicacions, etcètera, que us agrairíem que ens donareu aquest suport. I bé, Jordi Marín, ara és qui ha muntat tota la web, us explicarà el que podeu trobar del centre, tota la informació del centre la podeu trobar al web, per tant, ell us explica. Molt bé. Us explico, la web és neix de la necessitat de donar visibilitat a tota la feina que s'havia fet des del centre d'estudis, perquè
quan es porta en moviment, ens vam trobar amb la gent del centre d'estudis, una de les primeres coses que vam posar damunt la taula era el fet que hi havia gent a la comarca que no sabia ni que hi havia un centre d'estudis. Era una cosa com... Va haver una activitat molt, molt potent al principi, després va anar decaient fins que pràcticament no feia res el centre d'estudis. I s'havia perdut el contacte, sobretot en les generacions més joves. I bueno, nosaltres ens vam apuntar en seguida al carro de donar-li marxa al centre d'estudis un altre camí i vam veure com a molt essencial que hi hagués una presència a les xarxes, no només a nivell de Facebook, ja hi havia un grup de Facebook del centre d'estudis, sinó a nivell de més continguts, un lloc específic, concretat en una pàgina de web. I el que vam fer va ser crear-la, estava muntada a partir d'un WordPress, o sigui, si remeneu una mica el tema, doncs, és una cosa molt senzilleta de fer, se munta ràpid, s'agrada una plantilla i se posen els quatre ítems que considerem que han d'aparèixer. I la idea és anar volcant a poc, perquè està en construcció, vull dir, voleu coses que no està tot el contingut que voldríem, però estem, diguem, en això, donar visibilitat a tota la producció que s'havia fet durant aquests 33 anys. Diem 33 perquè quan vam fer l'exposició fer 33 anys, ara ja fa 35, com anem a poc de poble en poble, doncs ho anem allargant. Què és el que trobareu així? Des de un recull de tots els números de l'AU en el sumari, no anem per parts, si voleu, ho veiem, començarem per les publicacions, que és el que us deia ara, tot el recull este. A la revista AU doncs, trobareu la secció esta, tots els números, no? Tots els números que tenim aquí baix. Val. Estan el 71. Què trobareu en qualsevol d'ells? Si entreu, el sumari. La idea és poder escanejar o digitalitzar d'alguna manera tots els números i poder penjar-los. Això és una feina impressionant. N'hi ha molt de material que sí que l'hem pogut passar a PDF i l'hem penjat. Per exemple, els monogràfics, cada número de l'AU tenia un monogràfic que li donava, és el que conformava una mica l'article principal i la portada i demés. Els que s'han pogut digitalitzar, és a dir, s'han pogut recuperar o passar a PDF, els hem posat. Els que no, doncs com a mínim hem recollit el que és el sumari, l'hem transcrit així i podem trobar que n'hi ha d'un determinat poble, d'un determinat tema, perquè en el moment que es va introduir el sumari es va indexar. Si tornem a l'inici un moment, veureu... A veure si carrega. Si baix... Està indexat.